Na feliç Maria està disposada a volar baix per rebre cosiguaies. Na feliç Maria està disposada a volar baix per rebre cosiguaies. Jo... Ma mare ja em posava com auriculars a la panxa i quan estava embarassada i després amb un Cassiotone em vaig iniciar al món musical jugant a casa meva. I jo, amb una flauta de color vermell, que hi havia ja la meva padrina de Sant Macià, i m'encantava descobrir els sons que feia i després començar a fer melodies i a la meva no me suportaven de sentir això de fons tot el temps. Que s'ho passin bé, que juguin, que quedin en gent per tot ja, perquè al final crec que una de les coses més importants de la música és quan te poses a fer música en sos altres, no? O com a mínim és una de les coses que a mi me va empènyer a l'adolescència, no? De poder quedar i tocar i disfrutar i passar-t'ho bé. Tal qual. Com un gra d'all dels que sembraven ahir. Ahir era Sant Pau. No? Sí, totalment. Hi ha una efervescència increïble. I no sé, hi ha un panorama musical guapíssim a Manacor. De fet, moltes vegades en xerram, no? De que hi ha aquesta riquesa a mil nivells i també, és a dir, hi ha gent que fa música, hi ha gent que li agrada anar a escoltar música i hi ha gent que li agrada programar i moure i remoure i això està en bona forma. El volum puja al triple, els homes canten fort, l'eternitat es trenca i t'enlluerna. Surrealita és un centre de creació dedicat a la música i a l'art sonor. Va ser un impuls i una necessitat que varen tenir quan varen venir a viure a Mallorca en Nalaia de qualque manera generar una estructura que mos permetés crear xarxa, posar-nos en contacte tant a nosaltres com també portar qualque cosa aquí on havíem vengut a viure, no? I Surrealita Recol·leccions neix en format caset una mica per lo de recuperar l'objecte d'escolta amb tot el tempo que aquest objecte et dona, perquè un caset normalment doncs, té una cara A, té una cara B, una duració més o menys curta i tu pots tens l'acte físic d'apretar el play, pots rebobinar, pots regravar si no t'agrada amb Celo, en directe pots tocar amb ell i no sé, també és com ha estat el format una mica de la nostra infància i jo el primer amb el que recordo haver jugat i haver tingut una escolta independent, no? Allò amb el Wallman. A lo millor podríem fer vinils, no? Però sempre vàrem pensar que a part de que no teníem pressupost per fer vinils, que el casset era una cosa que mos representava també generacionalment. És un format que se degrada, que al final la majoria de gent no deu tenir un casset, un reproductor per posar el casset, però a la vegada és un objecte, no? I el fet també, no sé si és una cosa més generacional o de que la música també se toca, no? El fet de tenir la música físicament, encara que després la posis des de l'ordinador, tens un símbol i una obra artística, sí. El volum puja al triple, els homes canten fort, l'eternitat es trenca. Bé, en realitat, Puput Lab és un nom que hem posat a lo que ja veníem fent, no? Perquè nosaltres sempre hem tingut aquesta finestra cap a la impro, a l'experimentació, a la recerca, i de qualque manera vàrem trobar que estava bé posar donar-li un nom com a projecte, perquè quan baties una cosa, no? Quan li dones un nom, en certa manera ja li estàs donant una vida. I també era una manera de traçar una mica de camí i posar-li una mica d'estructura a lo que ja venim fent des de fa temps, però una mica en l'objectiu d'aprofundir, no? Dins aquesta recerca i poder anar convidant a músics en els que mos agrada tocar o fins i tot músics que no hi han tocat mai i que mos fa ganes, perquè
de cada combinació se crea un univers completament diferent, no? I també és com aquest contagi que mos agrada. No tinc res més a dir, em sembla fantàstic.